Hola, benvinguts a aquesta sessió de ioga. El meu nom és Adrià i t'acompanyaré durant aquesta experiència que espero que disfrutis. Vas col·locant l'esquena dreta, en una postura còmoda. Pots estar en una cadira o bé al terra, amb les cames creuades, les mans als genolls, la barbeta entrada, estirant el clatell. I comences a escoltar la teva respiració, observant la panxa, com es va bellugant. Pots posar la teva atenció en veure com l'aire entra per les fosses nasals, va cap als pulmons, el diafragma empeny els òrgans interns cap a fora i a l'expirar la panxa entra cap dintre, el diafragma relaxa, l'aire surt cap a fora per les fosses nasals. I et prens uns instants per seguir així, escoltant-te.
i segueixes posant la teva atenció en les sensacions corporals que estàs sentint, alguna molèstia, sensacions agradables en altres parts del cos. Mantenir una respiració lenta, calmada. I molt a poc, des de la base del maluc, comences a fer cercles, un moviment lent que comença a la zona lumbar, al còccix. Amb les mans et pots aguantar els genolls i vas tirant cap a un costat, cap endarrere, cap a l'altre costat, cap al davant. Quan expires, tires endarrere, pares un moment, inspirant, vas cap endavant. Quan tornis al davant, pares i canvies el sentit, gires cap endarrere. I lentament vas fent moviments cada vegada menys pronunciats, tornant cap al centre, lentament, fins que el moviment és gairebé imperceptible i tornes a buscar la vertical. Escoltar la respiració, què ha canviat en el teu cos. I molt a poc vas estirar les cames cap endavant. Observant les sensacions que tens en el teu cos quan tires les cames al davant, després de tenir-les creuades. Trobar una postura còmoda. Pots apartar els glutis del terra per poder tenir així la columna ben dreta. I a la vegada les espatlles, en comptes d'anar al davant, van cap al darrere, també anant cap al terra. La barbeta, en comptes de mirar l'aire, la tens entrada, estirant la zona cervical. I escoltes la teva respiració de nou. Aquest moviment constant. Flexiones lleugerament les cames, prepares els braços i quan inspires puges cap en l'aire, expirant, les mans van a buscar les puntes dels peus, acarícies les cames, quan les mans arriben als genolls, inspires, obres el pit, mira cap en l'aire, aguanta un moment la respiració aquí i quan treguis l'aire, molt a poc, les mans toquen els peus, acariciar les cames, mans arriben als genolls i vas seguint el teu ritme.
La següent vegada que les mans arribin als genolls, estires les cames, tornes a col·locar l'esquena dreta. Continuar amb l'atenció posada en el que estàs vivint ara mateix, deixant de banda pensaments que tinguin a veure en el futur, en el passat, deixar-los aparcats en una banda. Molt a poc, doblegues la cama esquerra, observant-te en cada moment. Col·loques la mà dreta sota de la planta del peu esquerre. La mà esquerra es recolza al darrere, col·locant el palmell de la mà pla i mantenint l'esquena dreta. Amb la propera inspiració estires la cama dreta, esquerra cap enlaire, expirant, doblegues, inspirant, puges, fas pauses quan la cama està estirada, quan la cama està doblegada. La propera vegada que baixis, et quedes, la mà dreta va al darrere, estires la cama esquerra, els peus junts, els dits dels peus estirats cap endavant, la barbeta entrada, prepares els teus braços per a poc inspirar, pujar el teu maluc. Quan treguis l'aire, lentament, el teu maluc baixa al terra i continues fent pauses després de l'expiració, després de la inspiració. Quan tornis a baixar, atures, prens uns instants per observar. I a poc doblegues la cama dreta, la mà esquerra agafa la punta de la planta del peu dret i amb la propera inspiració estires la cama, expirant el peu a terra, fer una pausa i segueixes. Quan tornis a baixar, pots parar, estirar la cama, tornes amb el teu cos, buscant aquesta verticalitat. Què ha canviat en el teu cos? Molt a poc, la cama dreta s'obre cap al costat, col·loques el teu cos mirant
el peu dret. Inspirant, puges els teus braços cap en l'aire. Expirant, la mà dreta agafa la punta de la planta del peu dret. Pots doblegar la cama per tenir l'esquena recta. La mà esquerra sobre del teu colze. Estires, si pots mantenir l'esquena dreta, la teva cama. Inspires i amb l'expiració deixes la teva cama torna al centre, quedar-te alguna respiració. Prepares la cama esquerra, la separes, gires el teu cos des de baix, inspirant, puges, braços, i la mà esquerra agafa la punta del peu esquerre, busques la verticalitat de la columna i si pots estirar la cama, l'estires, et quedes uns instants. Concentrant-te en cada expiració que fas. Molt a poc, tornes. Col·locar els peus junts. Inspirant, puges els braços en l'aire, inclines el teu cos cap al costat dret, mà dreta al darrere, mà esquerra ben en l'aire, obrint, espatlla esquerra endarrere, barbeta entrada. Respires profundament. Amb la propera inspiració puja, amb l'expiració portes les mans sobre els genolls, et quedes sentint que he canviat en un costat, que he canviat a l'altre costat. Quan agafes aire, els braços pugen amunt. Quan expires, inclines el cos cap a l'altre costat. El braç dret es queda a dalt, l'estirant palmell dret mirant cap al terra. Espatlla dreta endarrere. Barbeta entrada. Respirar. Amb la inspiració, aixecar. Amb l'expiració, les mans als genolls. Et vas donant espais per sentir el teu cos, la teva respiració, les teves emocions.
I a poc doblegues les cames, inspires, aixeques els braços, expirant l'esquena dreta, baixa, a tocar les puntes dels peus. Si pots estirar les cames una miqueta més, sense mantenir l'esquena dreta, les estires i amb la barbeta entrada mires cap als peus, el pit vol anar endavant. Concentrar-te en aquest vaivé de la panxa. I a poc doblegues més les cames fins que el teu pit toqui sobre les cuixes, deixes el cap penjant cap endavant, sentir que el pit està en contacte amb les teves cuixes i vas quedant-te en aquesta postura de recolliment. Descansant. Pots fer que no amb el cap per acabar de relaxar el cap cap a terra. Molt lentament vas aixecant el teu cos. Observar a la zona del cap si apareixen noves sensacions. Què ha canviat? I què segueix igual, què és impermanent. Prepares el teu cos per doblegar les cames, col·locar les mans estirades, amb els palmells de la mà estirats, les mans, els genolls i els peus a l'ample del teu cos. Et quedes un moment aquí, en la postura. I amb la propera inspiració mires cap en l'aire, baixes el melic cap al terra, expirant, movent el maluc, puges l'esquena, amb la mirada mires cap al melic, fas una pausa i quan vingui la inspiració baixa esquena, mira enlaire, continues a poc, donant espais de pausa, quan retens l'aire amb els pulmons plens d'aire, quan retens l'aire amb els pulmons buits. Quan tornis a passar al centre, pots parar, escoltar-te un moment, prepares
la cama dreta, la mà esquerra, i quan inspires pots aixecar la cama i el braç. Quan expires, baixes, canvies amb la inspiració, pujar la mirada cap al sostre, cap en l'aire, expirant baixes i continues. Sentint la transmissió de forces a l'esquena en diagonal. Quan tornis a baixar, pares. Avances la mà una mica un pam endavant. Col·loques les puntes dels peus al terra, prepares els teus genolls i els puges cap en l'aire, expirant, baixes el teu cap, les teves espatlles cap al terra, inspirant, genolls al terra, mires en l'aire, expirar, pujar, els talons baixen cap al terra i segueixes donant espai en les pauses. Quan tornis a baixar, parar, estires les empenyes dels peus, col·loques les mans de nou sota les espatlles, quedar-te estabilitzant la teva respiració. A poc a poc portes el teu cap al costat esquerre i el maluc també va cap al mateix costat, cap a l'esquerra, inspirant, vas al centre, expirant, cap a la dreta, maluc al costat dret, inspirar, tornar, segueixes. Quan tornis, et quedes. Col·loques el colze, els avantbraços al terra, enllaçar els teus dits de les mans, col·locar les puntes dels peus al terra, aixecar els genolls, et pots quedar aquí, baixes. La propera vegada que pugis els genolls, el teu cap va cap endavant, expirant tornes,
Inspirant 2. I a poc parar, col·locar empenyes els peus al terra, estirar els braços endavant, seure sobre els talons, el genoll, el cap cap a terra, quedar-te aquí amb el front tocant el terra, descanses, expirant profundament. A poc, el teu cos s'inclina cap a la vertical. Quedar-te escoltant les sensacions que puguin aparèixer en tot el teu cos. Pots col·locar la mà esquerra sobre el pit, la mà dreta sobre de l'esquerra, sentir les teves emocions, i anar buscant aquesta serenitat que hi pot haver en el més profund, en el teu ser. Quan inspires, t'incorpores, obres els braços cap en l'aire, mira una miqueta cap en l'aire, expirar, baixar, recollir les mans al teu pit i segueixes el teu ritme. Quan inspires, puges, quan expires, baixes. Molt a poc vas a col·locar les teves cames estirades, avançar per poder estirar-te, panxa en l'aire, separar una mica els peus, els seus palmells miren cap en l'aire, les espatlles cap al terra, la barbeta entrada.
Sentir el teu cos al terra. Descansar. Deixes els palmells mirant cap al terra, ajuntar una miqueta els peus. Amb la inspiració, la cama dreta s'aixeca, va cap enlaire. Expirant, baixes la teva cama. Inspirant, canvies la cama esquerra, puja. Amb l'expiració, baixar. I continues. Quan tornis a baixar la cama, pares, relaxar. Doblegues les cames amb els peus plans del terra, separats a l'ample del cos. Inspirant, puges al maluc, cap enlaire, parar. Expirar, vèrtebra a vèrtebra. Vas baixant. Inspires, puges. Fas una pausa a dalt. I amb l'expiració segueixes baixant. Quan tornis a baixar, pares. Sentir el teu cos. I vas a obrir els teus braços en creu. Inspires, expirant els genolls van cap a la dreta, el teu cap cap al costat esquerre. Inspirar, puges les cames, el cap cap al centre, fas una pausa i quan treguis l'aire, genolls a l'esquerra, cap a la dreta. Continuar. Quan tornis al centre, pares.
les teves mans s'enllacen sota del cap, els colzes miren cap en l'aire, inspires i traient l'aire fas força amb el teu cap, ajuntes els colzes, inspirar, baixar el cap. Quan expires, la força amb els braços, estirant el teu cap. Inspirant, baixar. Expirant, les cervicals relaxades, puges el teu cap. Continuar. La següent vegada que baixis, pares, treus les teves mans, abraces les cames sobre de la teva panxa amb els dits enllaçats. Pots apretar les cuixes cap al pit, entre la barbeta, relaxar espatlles, descansar. Els teus peus van cap al terra i vas amb la mà esquerra a agafar la punta del peu, la mà dreta agafa l'altra punta del peu dret i estires les cames cap en l'aire, els peus cauen cap als costats, talons cap en l'aire. Quedar-te aquí, respirant profundament, fent expiracions llargues, amagant la panxa cada vegada que expires. Trobar la comoditat a la postura. Desfer tensions innecessàries. Inspires i amb la propera expiració doblegar cames. Deixes els teus peus plans al terra, amb les cames doblegades, les teves mans paral·leles al teu cos i el teu cap rode cap a un costat, rode cap a l'altre, fent un suau massatge al teu coll. Pares al centre, observar-te, col·loques la zona lumbar plana al terra, pots bascular el teu maluc fins que sentis que l'esquena està ben plana.
concentrar-te en la respiració i pots anar buscant que en cada expiració la teva panxa s'amagui cap a dins. Amb cada inspiració la teva panxa va cap a fora, vas exagerant el moviment, sobretot l'expiració. Quan sentis que ja has tret tot l'aire, proves de treure'n una miqueta més. I vas deixant que la teva ment es relaxi. Fent moviments molt suaus i posant atenció en que la columna segueixi plana, estires molt lentament la cama dreta. A poc a poc, mantenint la columna plana al terra, la teva cama esquerra s'estira. Deixes els peus caiguts cap als costats, els palmells de les mans giren, mirant cap en l'aire. Les espatlles cap al terra, allunyant les espatlles de les orelles, barbeta entrada, estirant el teu clatell i mantens aquesta postura concentrant-te en fer expiracions llargues. Cada vegada que la teva ment es distregui, pots fer alguna respiració profunda i tornar a portar l'atenció en la teva respiració. Segueixes aquí, mantenint la postura, permetent que el teu cos es relaxi cada vegada una miqueta més.
continues amb l'atenció posada en cada respiració, en allargar una miqueta més cada expiració. Gaudint de cada moment.
I segueixes observant la teva respiració. Fas un repàs pel teu cos. Què estàs sentint? A les cames, als braços, al tronc, a la zona del cap. Què estàs sentint a nivell emocional? Sents diverses emocions? O bé sents una apatia, una sensació de buit emocional? Què és el que sents? Observes com està la teva ment, si està focalitzada, si està distreta. I vas integrant tot el que has viscut durant la sessió. Fas un repàs. Com has començat al principi, com t'has anat sentint durant la sessió i com estàs ara. I vas sentint una sensació d'agraïment al teu cos cap a qualsevol cosa que puguis sentir agraïment. El fet d'estar respirant, el fet de tenir un cos que t'acompanya en el teu dia a dia. I molt lentament vas movent el teu cos, fent moviments suaus, mous les mans, les teves espatlles, els teus braços, estires les cames, badalles, et prens el temps que necessitis per anar activant el teu cos. Estirant, badallant. Bé, doncs per la meva part agrair que hagis seguit aquesta sessió i res més. Gràcies.